Espanya, en Garzón volen jutjar per haver prevaricat. Es veu que jutjar el franquisme és més perillós que fer barranquisme. En Franco i els seus van deixar les coses molt ben lligades i després de 3 dècades no poden ser tocades. Si no es poden jutjar els crims contra el poble, que en Garzón va voler investigar, i és que un partit fatxa, la Falange, el va denunciar. Diable soc, diable seré, i a tots els fatxes em menjaré! La fam segueix creixent al món, mentre els bancs s'han endeutat mogollon. I sabeu de qui és culpa? De les farmacèutiques! No hi ha problema per posar-se d'acord en reflotar l'economia. Però a tot arreu mor de gana molta gent cada dia. Sembla que no hi ha diners pels pobres. Doncs els que hi ha són perquè els rics es facin obres. Mireu, si no, com els jutjats estan curulls dels casos Gürtel, Palmarena, Millet i Montull. Per no parlar dels pretorians, que fins a Badalona